Amb una carta formada en un 70% per verdura, Ricard Camarena troba en l'Horta Valenciana el millor producte per a cuinar. Productes de temporada oferits per proveïdors locals que transforma, per exemple, en unes carxofetes marinades amb romer, mandarina i ravioli de carxofes fregides. Convidat per la càtedra Terra Ciutadana de la Universitat Politècnica de València, Camarena ha oferit la xerrada Alimentació i Gastronomia de Qualitat, el paper de la producció local. Estem intentant crear una red alternativa de distribució per poder tindre un poc més de criteri, sobretot de... Bueno, de ascendència a l'hora de triar quant i com i què és el que volen gastar en cada moment. Per a aconseguir el millor producte, fa dos anys va posar en marxa una iniciativa d'agricultura a la carta. Treballant al costat de l'agricultor, obtenen els productes idonis pel que fa a grandària, textura i moment de maduració. Estudiem un poc quins són els productes que ens agradaria anar treballant al llarg de l'any i en antelació pues, ho plantegem amb el llaurador per poder... d'alguna manera establir quins van ser els nostres consums, en quin punt anem a voler la verdura, quines varietats preferiríem poder plantar, tot aquest tipus de coses, la freqüència en la que volem el servici, pues perquè al final haguem de poder aprofitar totes les avantatges que té el tindre l'horto molt prop dels nostres establiments. No? El resultat final són plats amb un valor afegit. El producte quan arriba a casa està viu encara, està fent la funció clorofílica d'alguna manera. Entonces, la garantia d'un producte que fa unes hores estava agarrat a la mata i ara estem cuinant-lo no té res a veure en aromes, en sabors, en color. Això i que estem aportant d'alguna manera una radiografia molt clara del nostre paisatge, de lo que podem fer aquí. I nosaltres que rebem tant de turisme, pues és molt important que puguem mostrar-los qui som, què hem sigut i què volem ser. Amb aquesta activitat, la Càtedra Terra Ciutadana ha plantejat el debat sobre un model agroalimentari en què l'eliminació dels intermediaris permet obtenir uns preus millors per als productors i aliments locals de qualitat per als consumidors.